tears rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away. M'ha agradat molt perquè a més l'he trobat sorprenent, diferent de les obres clàssiques i a mi és un estil de teatre que m'encanta. M'ha agradat molt perquè és molt completa, té coses interessants, de problemes personals de la gent i tal, amb uns tocs d'humor que no la fan pesada, posant-lo del cinema i tot això, i la posada en escena molt original. Sobretot ha estat molt original, és una cosa que no te l'esperes, està molt ben feta, però sobretot el tema trenca amb qualsevol previsió que tinguessis. Els desamors, la tristor, la infelicitat, la manca de feina, la deixadesa de les relacions, moltíssimes coses personals, però tocades amb uns tocs que te la fan agradable i molt passadera. Astor, crec que ets l'home de la meva vida. Tu sents el mateix per mi? Ho sentiria si tinguessis una bona polla. És la segona obra que veig d'aquest tipus i la veritat ho trobo un projecte molt novedós i molt arriscat, no, a la vegada. L'he trobat molt especial, amb molts tocs, per exemple també amb una essència així cinematogràfica i molt original pel que fa també l'escenografia, molts detalls de l'entorn i es nota també molt que és dirigida per Julio Manrique. He vist altres coses que ha dirigit ell i també l'havia vist a l'última obra que havia fet a la Villarroel i la veritat, tant com a actor com a director, m'agrada molt. Puges una muntanya, fas el cim, plantes la bandera i, no sé, tothom vol triomfar. Quina putada, no? És molt dolorós i no sé si tu ho pots entendre. Està molt divertida i la veritat hem passat molt bona estona.